Home, estem molt just, però anem, la gent procurem que no li falti. Llavors, amb el Banc d'Aliment, la Comunitat Europea i Mercadona i un altre súpers de la ciutat que ens ajuden, i demanar a les empreses, anem tirant endavant. Però n'hi ha molta, molta gent. Un 35%, un 40%, diria jo, eh? Ara ve de tota. Abans venia molta gent de fora del país, ara ve molta del país, ja pots veure la cua que no t'estic dient mentida. I hi ha molta gent aquí, de casa nostra, i que, bueno, parles amb ells i se te cauen els nassos a terra. Sí, és clar que és molt menjar, però bueno, ja et dic, el Banc dels Aliments no ens ha faltat mai, mai. Cada mes, cada segon dilluns de cada mes, el congelat, la fruita cada setmana, no ens ha faltat. Sí, hem tingut que tancar des del dia 22 de... 23 de març fins avui. Està tancat un part de la gent, perquè com el tenim dividit en dos grups, que ja sabeu, un grup l'han pogut derivar cap a la Creu Roja, i l'altre grup no han pogut. Jo t'ho dic que per part de l'Ajuntament estan buscant local. Nosaltres hem arribat a veure un parell de locals que en su dia, pues, bueno, per qüestió burocràtica se'n van perdre. Llavors, ara sembla que estan enfocant d'una altra manera, en el qual diuen que sí, però ells, un costa que estan buscant, Jo he parlat amb en Miquel Curado i l'home, pues, està posat, segon em fa veure, si m'enganya serà pitjor, però bueno, és el que hi ha. No, d'un dia per l'altre no. No poden fer-ho. No poden fer-ho, eh? No, de cap de les maneres. Ens han de buscar un local sí o sí, perquè això està cedit. I n'hi ha una documentació en la qual acredita que està cedit per nosaltres. No, és que a pitjor no anirem, perquè si no, no ens mourem d'aquí, això està clar. S'ha d'adaptar a la necessitat nostra i a la necessitat de la gent. Si no, com mínim ha de tindre uns 400 metres, com mínim. Si no, no parem bé. Perquè ja ho veus aquí, a la vora de 300, com estem? No.